El món dels contes va envair per una estona els carrers de Tortosa amb motiu de la cavalcada de Reis d'aquest 2009. Així, al llarg del seu recorregut per la ciutat, ses majestats els Reis d'Orient van estar acompanyats per la Ventafocs, Pinotxo o Peter Pan. La cavalcada va ser seguida per milers de persones i va comptar amb la participació de més de 500 en la seva organització. De fet, l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, que ha fet una valoració molt positiva de la cavalcada, ha atribuït l'èxit a la implicació de les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat, així com al personal de l'Ajuntament i a la direcció artística. Els patges reials van acollir el passat dissabte al Saló Infantil i Juvenil Nadal Jove de Tortosa les cartes dels xiquets i xiquetes adreçades a ses majestats els Reis d'Orient, els quals, un any més, la nit de Reis van arribar puntuals al barri de Ferreries, per on van fer un recorregut fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament, des d'on es va iniciar la cavalcada de Reis. En aquesta ocasió, però, ses majestats els Reis d'Orient van anar acompanyats no només pels patges, sinó també pels espies reials, les titelles de fusta, Pinotxo, la Ventafocs, els indis i els pirates, la campaneta o Peter Pan. L'alcalde de Tortosa ha volgut deixar clar que el nou model de cavalcada no ha implicat un major esforç econòmic al consistori, ja que la cavalcada d'aquest 2009 hauria costat 32.620 euros, al voltant d'un 10% menys que l'any passat. Leaping and hopping on a moon shadow, moon shadow, moon shadow. And if I ever lose my hands, lose my plow, lose my land, oh, if I ever lose my hands, oh, I won't have to work no more. And if I ever lose my eyes, if my colors all run dry, yes, if I ever lose my eyes, oh, I won't have to cry no more. Yes, I'm being followed by a moon shadow, moon shadow, moon shadow. Leaping and hopping on a moon shadow, moon shadow, moon shadow. And if I ever lose my legs, I won't moan and I won't beg. Oh, if I ever lose my legs, oh, I won't have to walk no more. And if I ever lose my mouth, all my teeth, north and south, yes, if I ever lose my mouth, oh, I won't have to talk. Did it take long to find me? I asked the faithful light. Oh, did it take long to find me? And are you gonna stay the night? I'm being followed by a moon shadow, moon shadow, moon shadow. Leaping and hopping on a moon shadow.